Vaig escriure una peça sobre un calamar, sí. Aquest 30 d'abril vam fer un concert de petits i joves compositors a l'Auditori Viader, organitzat per la Tània Parra. Fa contes guais per llegir i tocar. I total, que totes les peces havien d'estar inspirades en uns poemes d'animals, entre els quals hi havia aquest. Si sóc una mica friqui em vaig quedar al calamar. Llavors tenim un calamar que està intentant decidir què serà quan sigui gran, i tenim també un lluç secundari que diu però si tens tinta, podies dedicar-te a escriure i aquestes coses. Vale. Llavors, com fem música a partir d'un poema? És la pregunta. És una bona pregunta, perquè... jo què sé. Llavors, jo el primer que vaig fer va ser triar els instruments sabent que l'hauríem de tocar. Vale? O sigui, jo havia de fer un dels instruments en el concert, llavors està guai que si fas una cosa per tocar-la, la sàpigues tocar, perquè si no, tenim un problema. Llavors vaig decidir això. A mi el calamar petit em sonava flautí i lluç em sonava com a violí, vale? No sé per què, i piano per acompanyar, vale? I el violí va morir pel camí. El violí el volia per fer diferent la part del lluç del poema, vale? Quan parla del lluç volia posar el violí, però després em sobrava el violí tota l'estona, menys a la part del lluç, i vaig dir, saps què? I al final vaig fer la música diferent pel lluç. En lloc de fer l'instrument diferent, vaig fer la música diferent. Ja està, vale? Ens estalviem un instrument, un intèrpret, bueno, aquestes coses. Més fàcil. Llavors, segona part important, el caràcter, vale? Què posem allà dalt, a la partitura? Tenim un lluç petit que passeja i pensa encuriosit, vale? A mi això em sonava com a alegre i a lleuger, fins i tot juganer, vale? Podríem posar scherzo. A la romana! Va dir la profe de flauta, que està una mica loca, però per això ens caiem també. I vam posar la romana, vale? Així, en italià, vale? Que vol dir alegre i encuriosit, per cert, perquè ho dic jo. Ja podeu fer peces a la romana, Veus? Que bé? Hem contribuït al món de la música. Tercera cosa important, la forma. En realitat se'm va acudir sobre la marxa. De què tindrà forma? De sonata, de lied, de pera... No. Millor encara. Tindrà un començament i un tema A. Després una part lleugerament diferent i de nou un tema A. I per acabar, una part molt diferent, un tema A de nou i una petita repetició. Ja sé què esteu pensant. Tantes A, això ha de ser un rondó. Però té forma de calamar! Que idiota. Per tant, és com un rondó invers. Vale? En lloc de temes A amb seccions diferents enmig, són seccions diferents amb el tema A pel mig. Vale? Perquè així té forma de calamar. Si és que sóc tan original. Total, tenim la formació, tenim el caràcter i tenim la forma, per tant, a fer la música, no? En aquest cas se'm va acudir, per provar, perquè jo què sé, ja que estem fent coses a composició, doncs proves coses diferents, se'm va acudir que provaria de fer leitmotivs, vale? Que són motius musicals associats a personatges, idees o coses, en teoria. El que passa és que jo no ho havia fet mai. Llavors em vaig abusar una mica, vale? I quasi ho vaig convertir en una cosa diferent, no ho sé, potser no, jo què sé, no ho sé, no tinc ni idea. El que vaig fer va ser posar motius com a certes paraules o conceptes, vale? Que ja és com el que es feia, no? Però eren motius molt curts i els he fet servir com molt seguits, tots encaixats en plan trencaclosques, per intentar explicar la història en paral·lel, vale? A través de la música. O sigui, d'alguna manera he fet servir com els leitmotivs aquests de paraules. Word motifs? Motius calamar vídeo. Vale. Tenim el calamar, vale? Sol major, vale? El calamar a vegades surt amb sol menor, quan està dubtant així, o alterna entre un i l'altre, vale? Les coses que alternen entre major i menor, entre bemoll, no bemoll, són pels dubtes, vale? Però tenim el calamar aquí, tenim un motiu per imaginar, que és aquesta sexta ascendent, vale? Tenim un motiu per fer-se gran, que és la quarta, i tenim un motiu per ser petit, vale? Perquè el calamar és petit però s'està fent gran, llavors quan pensa que es farà gran o així surt el motiu de fer-se gran, quan encara és petit, pues es fa, bueno, surt el motiu de ser petit, vale? Oh, quina cosa més difícil, Després tenim un motiu per dubtar, que és aquesta segona menor. Llavors, quan dubta menys, sortirà natural, vale? I quan ja està segur del tot, vale? Quan
vols dir, mira, és que està convençut, vale? Pues, tenim aquesta segona major i al revés, no? És com moviment contrari i major, perquè així, pues, seguretat i tal. Llavors tenim un motiu per dir què serà, vale? Què serà? Quan sigui gran, vale? Què serà? Però bueno, quan sigui gran és un altre tema, perquè és un altre motiu, però què serà, vale? Què serà té també variant més dubte, menys dubte, vale? Quan ja sap què serà, doncs serà natural, quan és dubte o m'ho estic imaginant o pensant o no sé què, va moll. I després tenim l'ofici, que és aquesta octava que ve amb una anacrusa, i finalment tenim escrivent, que és l'ofici que farà el calamar, vale? Escrivent és l'ofici del calamar, si t'hi fixes, no? Perquè és com l'octava amb anacrusa, però portat com a terra, vale? Quan dius, és que ja sé quin ofici faré, fa l'octava cap a baix i està com combinat amb el calamar al principi, el principi del motiu del calamar, aquest, vale? I ja està, aquests són els motius, vale? Llavors, amb aquests motius vaig anar construint, vale? Fes-lo servir de peces per explicar la mateixa història que l'hagués explicat en paraules, però en lloc de tenir com no sé quantes mil paraules que devem tenir, aquí n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paraules, amb 9 paraules, més o menys, i una mica de variació entre elles, havia d'explicar la història sencera de dalt a baix, vale? Aquesta era la part interessant. Vaig a buscar la peça, Open, Recent, Calamars. Principi. Tenim una introducció, que és una mica un resum de la història, vale? Tenim el calamar, vale? Surt 2 vegades el calamar, una major, una menor, doncs està dubtant, no? Què serà, també dubtant i no dubtant, el motiu de dubte i la re, que és petit encara, sí? Vale? Estem explicant aquí que hi ha un calamar que es pregunta què serà i que és petit, vale? I després, segona part de la frase, no? El calamar, al principi era natural bemoll, perquè és en plan dubtant, aquí bemoll natural, en plan ja s'està aclarint, vale? Després surt què serà, però ja natural, perquè ja ho sap, i finalment el motiu d'estar segur, per tant, què serà, ja ho sap, vale? Això és intro, és com resum de tota la història, vale? Llavors, tema A, que és el que surt tota l'estona, vale? D'aquest rondó en forma de calamar. El calamar s'imagina què serà. S'imagina el calamar dubtant quan serà gran, sí? És una mica la frase que hi he posat, a dalt, és un resum d'això. El calamar s'imagina què serà, s'imagina de gran, però dubta. Sí? Vale. Aquí hi ha una repetició d'aquesta frase A, que la fa al piano. I anem a parar a la part lleugerament diferent, o sigui, a la part L de calamar. Vale. Aquesta part L tenim el calamar és petit. El calamar és petit. Aquí el calamar, no? O sigui, tenim els motius aquests del calamar. Si us hi fixeu, va del la al re, vale? Això és el motiu de fer-se gran, per tant el calamar s'està fent gran, però a més, si agafes les notes de fora, va del la al fa, que és la sexta d'imaginar. Per tant, tota aquesta línia és m'imagino que em faig gran. Sí? O sigui, el calamar s'imagina que es fa gran. I llavors, fa sí, aquí tenim, però és petit, pensaves que sigui gran, però no. I després aquí hi ha l'ofici, vale? Sí, l'ofici, què serà, s'imagina el calamar dubtant, sí? El que passa és que aquí, bueno, re sostingut do, vale? Això seria mi bemoll do, seria una sexta també, però ha quedat camuflada pel canvi aquest d'alteració. Què més? Bueno, tant tema A, tal, i diria part C, però no és la part C, és la part M, molt diferent. La part del Lluís és una part molt més tranquil·la, perquè el Lluís ja ho té tot clar, vale? El Lluís és un paio molt més tranquil, ja ho sap tot, ho té tot claríssim, vale? No s'està preguntant res, ell va, li dona la idea i ala, me voy, ja he contribuït en aquest món. Llavors, el Lluís, vale? El tema aquest del Lluís, el Lluís és, vale? Uf, hi ha tantes coses. El petit, però segur, vale? O sigui, el Lluís, vale? S'imagina el calamar què serà. S'imagina l'ofici, vale? I llavors, o sigui,
té clar l'ofici que serà el calamar. Té tot sentit. És que estic tan orgullós d'aquesta peça. Vale. I aquí, doncs, està segur, i aquí hi ha el motiu d'escrivent. Vale? O sigui, està segur serà escrivent. Sí, el serà no hi és, però... I aquesta és com la imaginació però al revés, vale? Perquè fa aterrar aquestes idees, no? En alguna cosa concreta de què serà el calamar, vale? Què serà el calamar, bueno, com sempre. Després tenim el tema A, altra vegada, vale? Com sempre. El que passa que aquí hi ha una variació, perquè aquí totes les coses que abans eren bemoll ara no ho són, vale? Ara totes aquelles, el què serà són tots de seguretat, els dubtes ja no són tan dubtes, i a més la frase ja no acaba amb un dubte, ara la frase acaba amb convenciment, vale? Fins ara era la segona menor al final de la frase, i aquí passa a ser seguretat, vale? Per això. Vale, i ja, bueno, això, aquesta es repeteix, i després hi ha aquesta petita repetició, petit reprise, paraules que he pres aquest any, per això, hi ha una petita repetició que confirma aquesta seguretat, no? Bàsicament, o sigui, tenim aquest final, s'imagina de gran i està convençut, s'imagina de gran i està superconvençut, vale? Amb acord així, i ja està, vale? I aquests eren els secrets del calamar. Oh, espera un moment, n'hi ha un altre, n'he vist un altre. Cercle de quintes! Vale, hi ha un últim secret amagat. M'he passat, M'he passat una miqueta. Hi ha un últim secret amagat que són les modulacions. Vale? O sigui, el significat d'aquest viatge que hem fet a través de les tonalitats, perquè hem dit que la sexta ascendent era imaginar, no? I que la quarta ascendent era fer-se gran, sí? Llavors, si mirem els diferents salts que hi ha hagut, són precisament aquests salts els que ho mouen, vale? Hem fet la volta al cercle de quintes. La volta que hem fet al cercle de quintes està precisament saltant amb sextes i quartes, perquè el calamar es passa tota la peça imaginant-se que es fa gran, sí? Per tant, cada vegada que hi ha un salt, o s'està imaginant o s'està fent gran, saps? És com, s'imagina que es fa gran, s'imagina que es fa gran, s'imagina que es fa gran. Si ho mirem en concret, la primera part la tenim en sol, correcte, la primera repetició és amb do, correcte, vale? Per tant, sol, do, una quarta, es fa gran. Vale. Entre el flautí i el flautí està en la bemoll, vale? Que és do, la, vale? Una sexta. Entre el piano altra vegada, no? A repetir el tema A, i això està en... Aquí, o sigui, la partitura està en do sostingut, però això és re bemoll, en realitat, o en el cercle de quinta són el mateix. Per tant, aquí estem fent un altre salt de quarta, vale? Es torna a fer gran. Després, la part aquesta del mig, del lluç, està en la major, menor, mixolidi, jo què sé, però la, perquè acaba en la, i perquè sona a la, vale? I després saltem a re major, quan torna el tema A, saltem a re major, la re es torna a fer gran, vale? Per tant hem tingut es fa gran, s'imagina es fa gran, s'imagina es fa gran, i finalment es torna a fer gran, vale? O sigui, a l'última ja no és... Anaven com intercalats, s'imagina es fa gran, s'imagina es fa gran, i a l'últim es torna a fer gran una altra vegada, vale? O sigui, ja és com, bueno, ja està, no? Ja fes-te escrivent, ja, fer el favor, vol fer el favor. I acabem amb sol, vale? La, re, sol, vale? Seguit de dos quartes, i acaba en sol com al principi. Per tant, doncs aquest és el viatge, una mica, no? Doncs això és tot. Si voleu sentir la peça sencera, us la penjo a part, vale? Perquè no sigui aquest vídeo super ultra llarg, que ja deu ser super ultra llarg. Per tant, la teniu... La toca a l'ordinador, però la teniu al doobly-doo, aquí baix. I si algun pianista tingués ganes d'estudiar-la una mica bé, en plan, i tocar-la, que ho digui. I la toquem i la gravem com sigui, en plan, un telèfon, jo què sé, no ho sé, però la gravem com sigui i així, doncs, mira, tindrem un vídeo de la peça tocada per una cosa que no sigui l'ordinador, que ho agrairem quan arriba el tros dels trèmols. Perquè l'ordinador posa els trèmolos no es fa molt bé, vale? I ja està, encantat d'explicar els secrets del calamar. Que us ho passeu bé. Fins una altra.